Benvinguts, ja som dimarts. Què tal, com esteu? Com ha anat el cap de setmana, Jordi? Una mica calorós aquest cap de setmana. Molta calor. Però, per sort, com que hi havia bon ambient, aquestes festes majors que hi ha hagut a Constantí, a l'Espluga, a Vila-seca, a gom de gent, i també vam participar, vam anar-hi a la platja d'Altafulla, que hi havia un concurs de castells de sorra, vull dir que... Moltes coses, moltíssimes. Ens hem pogut refrescar, però una mica cansats, com sempre ens passa els dimarts, que ens costa arrencar una mica. I bé, jo no sé què estem fent aquí, sincerament, Jordi. On, a Valls? Estem a Valls, que estem a l'epicentre, a supervisar les obres del Museu Casteller. Home, estem aquí tots neguitosos i pendents per saber la data d'inauguració d'aquest gran museu Casteller. I també perquè estem acabant de parlar amb el proper convidat i guionitzar una mica, que la veureu durant aquesta setmana. Té lògica, doncs, que estiguem aquí. Perquè justament és normal que em facis aquesta pregunta perquè avui entrevistes a un artista musical. Exacte, el Fetitxe 13, el Joel Prieto, és un artista musical raper que li encanta la pintura, li encanten moltes coses. Si no ballis... Sí, tu m'has parlat, jo vaig fer de trezzo, jo vaig fer de trezzo. Doncs bueno, ja veureu a l'entrevista, que és molt interessant i ja ens explicarà el que fa. Molt bé, i justament parlant de música, avui més musical que mai, i esta setmana també, perquè justament vam obrir la convocatòria de buscar la cançó de l'estiu la setmana passada, i hem rebut totes les propostes, i justament ara és el moment que el jurat està deliberant, decidint qui ha de ser el guanyador. Així doncs que avui, dimecres i dijous, veureu parts, talls dels seus videoclips, i aneu fent la porra des de casa qui pot ser la cançó guanyadora que participarà al concert que hi haurà el proper 17 d'agost dins de les festes de Sant Magí de Tarragona. Que ja tenim ganes, de saber-lo. Correcte. Amb tot això i molt més, al programa d'avui. Benvinguts! Avui som aquí a l'Espai Quese d'aquí de Tarragona. Hem vingut a entrevistar en Joel Prieto, un artista musical d'aquí, de la nostra zona. Ell és raper, a més d'altres coses, perquè li encanta la literatura, la pintura, però és molt conegut per el nom de Fetitxe 13. Anem a donar la benvinguda. Joel Prieto, benvingut. Hola, com anem? Gràcies. Com estàs? Molt content. Molt bé, no? Estem en un espai molt adient, no?, en aquesta situació. Sembla una bombolleta de recursos que s'estan coent allà. Estem perfecte. Bueno, i ara perquè els espectadors ens coneguin una miqueta... Bueno, et coneguin una miqueta més, explica'ns una miqueta com vas començar amb el tema aquest musical. El tema de la meva trajectòria es remunta a la meva adolescència. Jo començo a través del grafiti a interessar-me per la cultura del hip-hop, que són quatre elements, amb el breakdance, el DJ i el món del rap. I a poc, de manera paral·lela, vaig composant les primeres lletres i d'alguna manera anem creixent, comprant-nos equips de so, fent els primers concerts i un dia t'hi trobes i et dediques a la música. I has fet molts concerts, perquè em sembla que n'has fet més de 100, pot ser? Sí, no, probablement portem unes 500 actuacions al llarg d'aquests anys. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. A nivell nacional, per això? La veritat és que quasi tot a nivell de Catalunya, molts cops també amb comunitats veïnes aquí d'Espanya i més a títol personal, d'allò a moure'm, de fer també carrer i tot això, a Londres, a França, Llatinoamèrica, Mèxic, Guatemala... Vull dir que més a títol d'anar com a aventurer a visitar els països del món i exposar el que s'ha fet de manera quotidiana i amb la gent del carrer. Molt bé, molt bé. I ara mateix el que ens interessa, què estàs fent? Ara mateix estic en diversos projectes. Per una banda estic fent un nou disc, que hi ha previsió que surti aquesta tardor propera, que la faig amb músics, amb molt bons companys i amb moltes ganes que surti endavant. I, per altra banda, estic en un projecte de dinamització cultural i també d'educació popular, per què no dir-ho, que es diu Barsembrant. Vale, això ho deixem aquí, ara ho explicarem. Anem a donar pas, primer de tot, al reportatge de Morell. Doncs aquí estem un cop més al Morell, a punt d'aquest inici de sopar, 1.200 persones, 1.200. Jesús Sarmiento, bona tarda. Com estàs, Vinyoles? Molt bé, Jesús. Fa temps que no ens veiem. I com és que ens trobem al Morell? Explica'ns. Tens algun fet a... Què fas aquí, exactament? Noticiable, un fet noticiable. Home, és estrany, perquè... Bueno, ja ho saben, els TAC12, que vaig estar fent un programa que es diu Localitat Grana, i ara em veieu aquí al Morell amb el Vinyoles, i és perquè ara he començat a engegar una miqueta el que és Ràdio Morell. Molt bé. Sí, home. Molt bé. Un projecte que ja existia, ens va comentar l'Eloi, no? Però que ara d'alguna manera s'ha volgut donar un impuls, no? Més cap a la professionalització, més participativa... Sí, de fet ja hi havia una ràdio muntada fa molt de temps, però que no s'emetia res, i des de l'Ajuntament em van proposar, escolta'm, t'interessa engegar aquesta ràdio? I sí, tenim continguts diaris, informatius, un magazín, un programa d'esport setmanal... Fitxam, tio, fitxam! Què vols fer? Sessió golfa, un late night, no? Fem-ho, fem-ho, està tot obert. De fet, qui vulgui ara mateix estar escoltant i vulgui fer un programa de ràdio... Vinga, ara que t'està escoltant molt bé, aprofita aquest moment, Falca. La gent que vulgui fer un programa de ràdio digui, hosti, tinc inquietuds radiofòniques, Ràdio Morell. Res, comencem a inspeccionar i a passar llista dels morellencs que han vingut fins aquí amb la seva carmanyola o menjar preparat. Sí, anem a veure com està el nivell. Vinga, comencem! Doncs aquí estem, al cap de taula d'aquesta taula enorme. Bona tarda, nit. Bona tarda. Primer cop que veniu o què? Sí, però nosaltres... participem bastant a les festes, però a sopar amb aquest és la primera vegada que ho fem. I en el seu cas també? Sí, bueno, vinc perquè com que som amics d'ells, doncs ens han invitat. Molt bé. Doncs aquí hi ha el primer embús, d'acord? No sé el per què exactament. Per què esteu aquí parades ara mateix, en aquests moments, aquí? Què esteu esperant? Per fer noces. Què esteu esperant? Qui falta? Ui, vale, veus? He desembussat un embús gràcies al David, amb aquest foco, il·lumina, han marxat totes, no volen sortir a la tele. Aquí els primers que tenen gana i que estan afamats són els més petits. Tens gana o què? Ui, el Julen té una mica vergonyós. En el teu cas? Sí. Què estàs menjant exactament ara? Carn arrebossada. Carn arrebossada, no? Molt bé. I els adults, els petits ja estan començant perquè m'imagino que aniran aviat a dormir, però els adults aquí veig que el celler està bastant complet, no? Què fa? Us ho porteu tot de casa o també us dutxeu els tiquets? Agafem tiquets, també. Molt bé. Primer any que participeu aquí al sopar? Hem fet uns anys sí, uns anys no. Bueno, aquest tornem una altra vegada. Aquí estem amb el Josep Lluís. Josep Lluís, estic flipant. Vostè és el... Vull dir, què està fent exactament ara? El responsable dels coixins per les senyores. I em fa molta gràcia perquè tothom està pendent del menjar, de la beguda i tal, i ens ha sorprès que vostè... Entenc que això és bàsic, no? Per aquestes cadires de fusta. Perquè si no, té nena. Es farà llarga la nit avui. No. Veniu a dormir aviat? No veus que nosaltres tot això està caducat? Vinga, estem avançant, ja estem al segon tram. Veiem aquí la gent, com jo, s'ha posat camisa, elegant. La gent passa sense mirar, no passa res. Estem preocupats. Hi ha ordre o no hi ha ordre? Hi ha desordre. Per què? Per què? Perquè no ens aclarim. Quin és el problema? Convidats a sorpresa que no s'havien previstos? Exacte. Colles que volem estar més junts o més separats, si ens coneixem més o menys, i és un follon. Justament, ens estem intentant quedar amb detalls de coses diferents, d'acord? I me trobo aquesta... Com et dius? Pilarín. Pilarín, ensenya'ns aquesta primera fotografia al company, al David, al càmera. Aquesta fotografia, qui apareix i de quin any és? Ui, jo no me'n recordo ben bé de quin any és, però aquí devíem tindre 17 anys, 18... No sé... Aquí al Morell, no? Aquí al Morell. De festa major, no? De festa major, segurament que sí. I bueno, i els altres veiem aquí. Jo sóc aquesta d'aquí. Aquesta d'aquí. Sí, jo sóc aquesta d'aquí. Ensenya'm l'altra fotografia. Devia ser per aquí la Rambla, eh? David, que m'han donat el mocador taronja, que ara encara la gent m'hi dirà més cops Jordi Vinyoles. I soc Jordi Vinyoles. Bueno, no sé què està passant al Morell, però bueno, aquí estem. Ens quedem amb el fotocol, fem la fotografia oficiosa, d'acord? Amb el David, amb el càmera i amb tota la gent d'aquí del Morell. A veure si trobo el Jesús, el company de la ràdio, i a veure si se'ns fa tant enguany. Fins ara. Bé, doncs explica'ns una miqueta això de l'escola, perquè és una escola, no?, el Barsembrant. De què va? Això sorgeix de la iniciativa de quatre col·legues, que són el Pau Llong, el Patxi Basili, l'Alba i el Joel. De la mà del Pau, que era qui ens coneixia tots prèviament, ens ajuntem per tal de recórrer Catalunya fent tallers contra la discriminació, sigui del tipus que sigui, normalment contra el masclisme o contra el racisme, majoritàriament a instituts de diferents ciutats i pobles, però de vegades també en serveis d'altres tipus, com CRAES o com centres de salut mental juvenil, escoles, algun cop a la universitat, també formació per professors. L'objectiu, lluitar contra la discriminació, cultivar l'esperit crític a través de la música rap i d'algunes vegades també del grafiti, però majoritàriament música rap i producció musical. O sigui, aquest tipus d'ensenyament creieu que funciona pels joves? A veure, seria molt agosarat dir que sí, canviarem el món i és magnífic, però la veritat és que sí que té un punt que cal destacar, i és que a nivell didàctic, a nivell pedagògic, parteixes d'un interès real en l'alumnat. Majoritàriament, els nois i noies que ens trobem els agrada la música urbana, els interessa tot aquest món, i aleshores un registre en el que poden sentir-se còmodes també per treballar altres temes més importants, com potser poden ser que hi hagi aquestes discriminacions de les que parlàvem, i potser amb una xerrada d'alguna persona molt preparada i també molt, per què no dir-ho, hàbil a nivell comunicatiu, no acabes d'arribar del tot perquè no s'ho senten proper. A través de la música del hip-hop ho aconseguim i és molt bonic, veure les reflexions que es cultiven, la cohesió que es crea en el grup, l'intercanvi de rols, que de vegades alumnes que tenen menys protagonisme els tenen, i la germanor, sobretot, que genera. I a més és maco perquè tu ets un músic, un cantant, que normalment les persones no es dediquen a aquests esdeveniments, a aquests ensenyaments socials, no? S'hauria de donar una mica peu, no, això? La veritat és que és com un foradet que s'ha obert, perquè el que veiem és que hi ha molta demanda cada cop més de professionals que volen ajudar-se de factors externs com nosaltres i donar una mica d'aire fresc. I no sé si és per això, per la falta de paradigma existent o pel fet que potser hi ha gent que no té aquesta part més social, com nosaltres com a persones. Jo del món de l'associacionisme, el Pau molt activista, l'Alba també, són gent potser de... Psicòloga, no? He vist? Sí, sí, clar, al final cadascú amb el seu bagatge també d'estudis i cultural, però... Sí, donant la seva aportació dels seus coneixements i transmetre-ho a aquests joves. És una manera de viure i de connectar amb les persones, però també més enllà d'això creiem que és com una acció social molt bonica de poder causar aquestes reflexions i aquests sentiments. Molt bé, i a part de tot això que ens has dit que sí, que trauràs un nou disc, tens algun projecte, estàs col·laborant amb algú, treballaràs amb algú properament o ja ho estàs fent? Bé, a nivell musical, acabo de gravar, per exemple, fa poc una col·laboració amb els amics de Cultroom, d'aquí de Tarragona, una banda mítica de reggae d'aquí. A nivell del disc, és molt bonic poder dir que tenim persones molt boniques que hi participen i que ens ajudaran molt en el procés, gent de Bongo Botraco, gent com Juanjo Escalari, jo què sé, persones allò que estimem molt i que admirem moltíssim. O sigui, us ajudaran o participareu junts o com ho fareu? A nivell de col·laboracions i... La veritat és que són coses d'aquells que no s'han de dir, però com que et pica el pit de l'orgull... Clar, estàs com content, no, també? Jo era un nen de 15 anys i escoltava Escalariac i per mi és un somni fet realitat, no? I veus que al final la música, igual que la vida, només es basa en això, no? En connexions, en coneixences, en cultivar d'alguna manera, no? És cultivar els vincles personals i que les coses succeeixen. Això està molt bé, que al final hagis pogut aconseguir els teus somnis, no? El que de veritat volies quan eres petit i avui dia... Corres el risc de sonar molt neoliberal i del somni americà transportat a la catalana o a l'europea, però no, l'altra part que portem és el tema humà, de dir, satisfacció personal, no creure't pas més que ningú per això, al revés, és una satisfacció que qualsevol persona que pugui dedicar-se a la seva vocació, al seu saber fer de la vida, pugui fer-ho, per tant, per mi és igual de vàlid qualsevol, això sempre ha de ser-ho clar, perquè, bé, temes a part, així anant ràpid, la música està molt mitificada, hi ha una ideologia del misticisme dels músics, i ho trobem ridícul, perquè per nosaltres música és quotidianitat, per això anem a les escoles, per això estem als barris, per això volem que es democratitzi l'ús de l'art com a manera d'expressar, de vegades terapèutica i de vegades fins i tot vital. No, ho has traduït tal qual és, perquè és que la música és més enllà d'un so que sentim, no? És que ens transmet moltes coses, la lletra, la manera com ho fas. Jo estic encantada. A més, aquí a l'Espai que sé, normalment veniu, no? Veniu a actuar... La veritat és que tenim la sort de tenir bons vincles també amb la bona gent que treballa aquí a les regidories de joventut, de la ciutat i tot. De fet, amb la Georgina, tenim coses que hem fet passadament, de gravacions amb gent d'aquí del QS, tant de rap com de trap, un cop que han demanat rap, doncs anem a fer un trap, intentem que tingui valors, però anem a complir la vostra voluntat, que és al final el que importa, no? Partir dels joves, no venir nosaltres com a institució o com a associació a voler imposar el que s'ha de fer, no, nosaltres tenim uns canals, no? I també doncs avui, no?, que ens ocupa aquest concert tan maco que ens han convidat i que tenim el plaer d'estar. Molt bé, me n'alegro molt i jo et desitjo que aquests nous projectes et vagin molt bé i sobretot que els nostres espectadors et segueixin a les xarxes socials, no? Voldria afegir una cosa que m'agrada molt i és dir que, clar, per resumir una miqueta, això de Barsembrant no és un bolet que neix i que es queda, té una continuïtat constant i molts cops estic fora de la província per poder treballar, sigui a Lleida, Tortosa, València, on sigui. Però tenim la gran sort també de tenir ajuntaments d'aquí del camp que estan apostant per això. Vull repassar que hem passat per Valls, als instituts, hem fet cançons contra el masclisme, s'ha fet un videoclip molt bo per part d'Improproduccions i fa poc s'ha exposat als cinemes JCA, una experiència molt bonica a nivell transversal també de cultura col·lectiva, veus pares contents i mares contentes, professorat també entusiasmat. A Tarragona també, si ho podem dir amb la boca petita perquè és una mica novetat i no s'ha anunciat, farem un casal de tardor. Exclusivitat aquí de TAC12, no? Cada setmana vindrem, exclusiva pura per TAC12, i vindrem cada setmana durant tota la primera part de la tardor a fer tallers també de cultura urbana un cop per setmana aquí al Quesa. Molt bé, aquí fitxarem, tots els de TAC12, veniu cap aquí, eh? No tenim més que agraïment pels professionals que veuen nosaltres una manera de fer bona feina. Molt bé, me n'alegro molt, jo de veritat m'has deixat impressionada, com fas, de veritat. Així que jo dic als espectadors que, si us plau, que visitin les xarxes socials i que, sobretot, que mirin també allò de l'escola de Barsembrant, que és molt positivisme i ajuda molt a tots els joves. Així que ho deixem aquí. Moltes gràcies, Joel. A vosaltres, que vagi molt bé. Avorrit de la rutina diària? Vols alliberar l'aventurer que portes dins? No hi pensis més! L'aventura, la natura i la diversió són a Jungle Trek, un dels parcs de tirolines més gran de Catalunya, amb 11 circuits exclusius per a petits i grans, on hauràs de superar més de 130 reptes diferents. L'entrada inclou els 11 recorreguts i, si et queda energia, pots repetir totes les vegades que vulguis. Jungle Trek. Més informació a jungle-trek.com. Benvinguts a una nova secció. TAC12 busca la nova cançó de l'estiu i durant aquesta setmana coneixerem les 17 propostes candidates. La guanyadora sonarà als Moliners de TAC12 a banda de tenir l'oportunitat de tocar en dos concerts molt especials, un per Sant Magí a Tarragona i l'altre per les festes de Salou del Cos Blanc 2020. A finals d'aquesta setmana coneixereu la composició guanyadora en exclusiva a Estiu 12. El jurat ja està valorant. Però abans anem a conèixer les cançons candidates. El seu nom és Antilla i l'ha composat el grup Pa de Viena, que toquen una mena de pop-folk amb tocs de rock català. El composen la Carmen García, Laura Aragonès, Pol Bastard, Josep Ballovera i Ricard Puigbert. La meva gent és de sang tropical. Portes un llarg temps, 4.000 moments despertes. Seguim amb Per Sempre, del cantant Roger Gemí, una nova promesa del pop català amb tocs de rhythm and blues i que ha col·laborat en projectes musicals importants amb més de 60.000 visites a Spotify. Per sempre. Veix Ferrus, Adrià González, Dani Cervera i Llorenç Coca composen Gebre, un grup de pop alternatiu que ha escrit la cançó que ara presentem, Marçà Falset, un cant als canvis i al ritme de vida de les zones rurals. Tot és tan fàcil és un dels primers temes que ha vist la llum del trio musical Petites Grans Coses, un projecte que pretén ser un homenatge a aquells aspectes que queden amagats per les presses del dia a dia. Se m'il·lumina la cara, em brillen els ulls, tot és tan fàcil. És la il·lusió que m'atrapa, quan penso en tu, tot és tan fàcil. velocista, tan petita es va estirar. Desitja sentir la infància, per això la va gronxant. A banda i banda, el somriure i la pena, i al mig tot l'equilibri que té. Continuem amb la cantant Sandra Bautista i el seu tema Trapezista. Després del seu primer disc, La Casa de les Mil Olors, ha actuat en més de 100 concerts i el 2018 va ser guanyadora del certamen Sona Nou, organitzat per Enderrock. Cos ingràvid, un pèndol oscil·la, suspès en un cos ingràvid. La trapezista, suspès en un cos ingràvid. I ara us deixem amb un recull d'imatges de les festes majors de Vila-seca, de l'Espluga, de Constantí, a veure si us veieu. Els diables grans i petits de l'Espluga posaven el punt i final a la festa major aquest diumenge a la nit. Enguany, colles convidades de Cambrils i de les Borges del Camp van participar al correfoc que va començar al passeig Canyelles i que es va allargar fins a la plaça Montserrat Canals, omplint tot el municipi de foc i trons. Abans, al migdia, la plaça de la Vila acollia la gran ballada de festa major, una trobada molt emotiva amb les entitats de cultura popular. Hi van ser presents els diables, els gegants de la Santíssima Trinitat, els grallers, els gegants i nanos de l'Espluga i els bastoners. La gent ens ho diu, s'ho ha passat bé per Festa Major, que és el que importa. Hi ha hagut un valor, o s'ha posat molt en valor, la feina de les entitats, sobretot, en l'obertura del que és l'espai de Festa Major, i crec que aquest és una mica el resultat d'una bona feina feta en molt poc temps, en molt poc temps. Divendres els actes continuaven a la tarda amb la cercavila gran pels carrers del municipi. El senglar i la percussió dels diables van fer pujar la temperatura de la festa. Els gegants Pons Uc i Beatriu, amb més de 70 anys d'història, van ballar juntament amb els gegants neolítics. Dissabte es va celebrar la 42a cursa atlètica de l'Espluga per la carretera de Poblet a les Masies, uns actes populars que van reunir molts espluguins. La festa, la música i la tradició de la Festa Major finalitzen aquest vespre amb el concert de Joget i Maria Ribot al Jardí dels Francolins. Primer cap de setmana de la Festa Major de Sant Jaume a Vila-seca i, com és tradicional, uns actes concentrats a la Pineda. Divendres al vespre el Passeig Marítim va ser l'epicentre de la festa amb una cercavila formada per un cotxe temàtic, personatges gegants, estructures itinerants o malabaristes. Un acte que va donar el tret de sortida al cap de setmana a la Pineda. L'endemà al centre cívic va ser l'espai escollit per celebrar la trobada d'entitats. Una trobada de l'alcalde amb totes aquelles persones i entitats que serveix per fer balanç del darrer any, fer-los un reconeixement i donar el tret de sortida oficial a la Festa Major. Tot plegat en una sala que es va quedar petita, en part per la gran afluència de veïns vilassecans arribats d'arreu de l'estat espanyol. Són veïns de segona residència que també s'estimen la nostra ciutat, que fa molts anys que venen, que ens visiten i que també els hi preocupa. I és curiós que d'aquest veïnatge tots aquests anys no podríem dir que són turistes, sinó formen part ja també de la nostra ciutadania. Diumenge va ser el torn de la travessa a la platja de la Pineda. Més d'un centenar de nedadors van participar en una prova en la qual el guanyador va creuar la platja en poc més de 26 minuts. A la tarda, 10 colles bastoneres provenents d'arreu del Camp de Tarragona van participar en la 11a trobada de bastons de les comarques meridionals, que es va celebrar pel passeig Pau Casals. El ball de bastons és una cosa que està ara mateix en apogeu i que agrada. Llavors, nosaltres vam pensar de seguir treballant amb aquest tema. I és una forma també que la gent conegui les tradicions nostres i fer que també vinguin a participar amb nosaltres. En aquesta trobada et pots trobar des dels més petitets, que tinguin uns 7-8 anys, fins a gent de 50 i pico d'anys. Els actes s'allargaran fins al cap de setmana vinent. La Festa del Vall de Pastoret s'ha desplaçat a Constantí, on l'agrupació local ha celebrat el seu 20è aniversari. S'han reunit les colles de Vilafranca, Reus i Tarragona. Aquesta última el ball agermanat dels de Constantí. Fa 20 anys, dos nois del municipi ballaven a l'agrupació de Tarragona i van tenir la idea de fer balls a Constantí. Amb l'ajut de la colla tarragonina van aconseguir fundar el ball. Històricament, els balladors deixaven el grup quan començaven l'escola. Enguany, el ball de Constantí ha aconseguit reunir els primers balladors i han creat un segon grup de ball de pastorets grans. Bé, aquí a Constantí passava que en pic acabaven a les escoles, els balladors, ja plegaven del ball, perquè consideraven que eren grans i no havien de ballar, saps? I llavors hem fet aquest 20è aniversari portant colles grans, perquè vegin que quan un és gran també pot continuar ballant el ball dels pastorets. I molts dels que han ballat aquests 20 anys s'han incorporat ara a fer el nou ball de grans de Constantí. Aquesta celebració forma part dels actes previs de la Festa Major de Sant Feliu. Dijous va començar el cicle de concerts de Sencelles i el proper dimecres les festes començaran oficialment amb la lectura del pregó. Doncs bé, ja hem acabat aquest dimarts. Jordi? Jo estic flipant. David, enfoca. On hi ha la gent? On sou? Vallenques, on sou? Mira, enfoca dalt ara, enfoca dalt. Amb aquests taludalls tan macos que fa que no passeu calor, on està la gent de Valls? Jo estic preocupat. Home, no toca el sol. La gent a Salou. On esteu? On esteu? Amb els lleidatans i lleidatanes? Estic flipant, estic flipant. Però bueno, nosaltres fins aquí. Has vist el campana, no? El més alt de Catalunya. Mira, avui m'he enterat que era el més alt. Doncs justament avui ja acabem el programa, un programa molt musical i que esperem que ens continuïs acompanyant durant tota aquesta setmana perquè tenim convidats que ho peten, com els darrers que ens han acompanyat. Moltíssimes gràcies a tots i a totes. Fins demà.